Rubio. Simón Rubio. Rubio. Simón Rubio. ¿Por qué no lo hiciste? ¿Por qué no lo Teniu parcel·la comprada? Sí. Per quina esteu esperant? Per la... el creuer, no? El verd, ha de cagar el verd. Sí, clar, no? Molt bé. És el primer any que participes? Sí, sí. Sí. Doncs que tingueu molta sort. Merci. Gràcies. Todo el tiempo de aprovechar corazón de vagabundo donde no hay odio ni crío. Albert. I és per tu o per tota la família? Per tota la família. Molt bé. És el segon en què participes o el primer? El segon. Molt bé, doncs vinga, que tingues sort. Sí, gràcies. Càmeres. Atenció, aquí sigui la cua. Aquí sigui el peró. Sigui la cua, eh? O de seta no, eh? O de darrere. Oh, yeah. O de darrere, eh? Atenció, eh? Ah. Què, què? Per tu que s'acaba aquí, eh? Per tu que s'acaba aquí, eh? Però què no val? Què no val? Ara no, ara no, ara no. El que toqui, és igual, independentment del que sigui. Vale, molt bé, perquè tothom és per al verd. Tothom, sí, però bueno, ja, la qüestió és que toqui alguna cosa. El segon any que participes? No, el primer any. Molt bé, que tinguis sort i que te toqui calcos. Vale, gràcies. Això sí que ho diria, que teniu. Quin premi estàs esperant? Mira, quasi un qualsevol, ja tal i fa. Mentre... Havies participat l'any passat? No, és el primer any. Estàs emocionant? Sí. Bueno, vinga, que tinguis molta sort. Gràcies. Deixeu arribar, però una mica llança, però una mica llança. No, sisplau, no! No, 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 quin premi tens? Un llibre, si és el teu. Madam, per quin premi estàs esperant? No, no, el tinc jo. Pel verd. El verd, és el cruer. Sí. Vas participar l'any passat? No, és el primer any. És emocionant. És algo més. Emocionantíssim. 19, 19, primer premi. Ha estat la seva primera volta. Som-hi. A la casada, Jepi, al groc. Home, mira, ara per poc m'ha tocat, però no m'ha tocat. Ha tocat el 1919 i tinc el 1910. A prop, a prop. Mira, això és mala sort, eh? Ok. Molt bé, t'estàs apropant el proper any. Ara la pròxima toca. Sembla que és important. És molt important. Sembla que és important. Estic parlant de la 26. I tu? Hem de passar. Altres aquí. 26. Quina parcel·la voldria que li toqués de premi? Parcel·la que voldria que em toqués de premi? No, la que tinc jo, evidentment. Vinga, quin premi t'agradaria que te toqués? No, mira, sisplau. No, quin tipus de premi? No, jo la tinc aquí. Vols el verd, el groc, el vermell? Què van a... Home, per anar bé el verd, no? O sigui, el bo, no? És el millor premi, no? Sí, no? Bueno, és el primer cop que participes. No, és la segona vegada. Val. Bueno, doncs, des de que ha començat això... Què manem? Des de que ha començat això, és la segona edició. És la segona edició, evidentment. Bueno, que tinguis més sort que l'any passat. Molt bé, moltes gràcies.